Hola, bona tarda. A punt de començar el Girona, el València-Girona. Aviam si podem guanyar, que l'any passat no vam poder guanyar. Ens va guanyar el València. És l'únic dels pocs camps que ens queda per guanyar. I aviam, moltes baixes del Girona, però a vegades això no vol dir res. Al principi són 11 contra 11. El que passa és que l'Estuani està lesionat, deixa molt de gol, i en Porto, que la jornada passada també va marcar els 2 gols, també està lesionat. I el Lucas Vázquez també, i el Lucas Vázquez i això, bueno, un altre que també està lesionat. Però són 11 contra 11, i si tenim amb una mica de sort podem guanyar, perquè València tampoc no ens costi gaire millor. Pues això, ens veiem a la radiodirecció d'aquest dissabte de tarda. Per cert, després hi ha la radiodirecció del Barça, que quedi clar, vale? Vinga, fins després. Adeu.